Sí, bon dia a tothom. Estem arribant ja a l'equador d'aquesta legislatura i arribem, i avui es comprova, amb una dualitat, amb un doble discurs que a nosaltres ens preocupa. Ens preocupa que aquí es presenta un informe en el qual es dona una idea tan positiva de Barcelona que jo tinc la impressió que la gent no s'hi sent reflectida. La realitat de la gent, la Barcelona de la gent és dura. És dura, és una Barcelona de salaris molt baixos i precaris. És una Barcelona de lloguers que s'estan disparant, fins al punt que molta gent es veu forçada a deixar la ciutat. És una Barcelona desigual, ho han reconegut, però aquesta és la que pesa. I és una Barcelona que afecta a col·lectius de manera molt més preocupant que d'altres, les dones, la gent gran, la gent jove. Clar, davant d'això, ens ha semblat sentir una descripció d'una Barcelona difícil de reconèixer, de Ada Colau al País de les Meravelles, que em sembla que no es correspon amb el que viu la majoria de la gent. No, i li dic perquè crec que molta gent ho està veient així, i em sembla que és bo explicar-ho tal com es percep. També tenim una dualitat preocupant pel que fa al govern de la ciutat que vostè presideix, senyora Colau. Un govern en el qual, en realitat hi ha dos governs. Aquell que es dedica a fer anuncis, aquell que fabrica spots, aquell que ven meravelles, i aquell altre que hauria de gestionar i no ho fa. Aquell que s'hauria d'enfrontar amb la realitat i no ho fa. Aquell que, en definitiva, no governa com hauria de governar. I aquí, aquesta dualitat a nosaltres també ens amoïna molt. I ens amoïna molt aquesta cara i aquesta creu del govern de la ciutat, aquest Dr. Jekyll i Mr. Hyde, aquestes dues cares que ens poden posar les coses molt difícils, com a ciutat. Com a ciutat. Ara no estic parlant de política, estic parlant de la ciutat de Barcelona i de com, entre tots, podem ajudar a millorar la ciutat i a defensar la ciutat, perquè la nostra funció aquí no és donar suport a l'alcaldessa. La nostra funció no és donar suport a un partit que governa. La nostra funció aquí és donar suport a la ciutat i millorar la ciutat. I amb això jo voldria que consideréssim a tothom, des del Partit Popular fins a la CUP, passant per Ciutadans, Convergència i Unió, ara hi ha hagut un canvi, però bé, els amics, la gent de Barcelona en Comú, Esquerra Republicana, tothom, PSC, he deixat, tothom, aquí tots els regidors, 41 regidors, hem de suposar que tots volem ajudar aquesta ciutat i que la volem millorar. Ara, no confonguin els termes. Això no vol dir ajudar un partit polític, això no vol dir ajudar a fabricar un lideratge. Perquè tenim, per una banda, el govern que es dedica a la venda, al màrqueting, als anuncis, i que ho fa bé, és a dir, que en sap. Tenim un govern que fa un spot i diu hem de pactar, hem de buscar el consens, a l'hora de la veritat, aquest govern que va ser investit, vostè, senyora Colau, va ser investida amb 21 regidors, ara s'ha quedat amb 15 regidors pelats. I poden dir, és una conspiració de la dreta, però és que, escolti, tenen en contra a tothom, des de la CUP fins al PP. No pot ser que siguin vostès els que van en contradirecció i no tots els altres? Perden la votació dels pressupostos, perden la votació de les ordenances fiscals, perden la votació del Pla d'Acció Municipal. Per alguna cosa deu ser, no? I aquesta és la realitat. Una cosa és l'anunci, com quan en el seu moment, des del principi, van expressar que vostès volien encarnar la nova política, la regeneració política, el canvi. I, home, aquí, clar, van dir que ens hi trobarien. Per descomptat, només faltaria. Nosaltres hi participem, ho compartim, volem impulsar la nova política i el canvi. Però aleshores ens trobem que a l'hora d'elegir el que escullen com a company de viatge és un matrimoni polític amb el PSC. I això és molt legítim i molt respectable. Ara bé, recordin el que van dir en campanya.
Vostès, no nosaltres. Recordin que ha tingut l'alcaldia de la ciutat durant 32 anys. Això és nova política? Pot ser moltes coses i totes elles molt legítimes. Això és nomenclatura, això és establishment. No ho confonguem. També surten i fan anuncis que nosaltres compartim i que ens donen esperança i que per això al principi hi havia confiança sobre la memòria històrica i aquesta recuperació del passat i la reparació dels errors i els greuges del passat. I això com acaba? Doncs acaba amb unes estàtues franquistes estavellades enmig de la plaça pública i amb la gent detestant-les. S'ha matat Paco. Clar, aquesta dualitat és tremenda. Vostès defensen un nou ecologisme, la sostenibilitat en l'urbanisme, i això acaba amb la gestió de la superilla, no el model de la superilla, la gestió de la superilla, l'escassa participació veïnal i el bunyol general en què ha acabat aquesta operació al Poble Nou. L'acollida als refugiats. Totalment d'acord. Hem de ser una ciutat d'acollida, una ciutat refugi, només faltaria. I nosaltres com el primer, allà, ajudar la ciutat, una ciutat acollidora. Ara, com acaba? Si això ha d'acabar amb el comptador de morts de la platja de la Barceloneta, doncs no ho veiem. I li dic sincerament, perquè crec que és la meva obligació i crec que és el millor que puc fer per ajudar la ciutat. Treguin el comptador de morts de la Barceloneta. És indecent. És indignant. No es compten els morts. Siguin africans, siguin d'on sigui. La gent que s'ofega a la Mediterrània no són números. La gestió del turisme. Aquí hem negociat, hem parlat molt, vam arribar a un acord in extremis amb el pla d'allotjaments turístics i bé, esperem que sí, que es compleixi. Però de moment el que hem vist són 108 apartaments turístics il·legals precintats. 108. De 6.500 segons les seves xifres. Il·legals. Imagini's vostè que hi hagués 6.500 discoteques il·legals a la ciutat de Barcelona. Doncs ens trobem amb negocis que no estan permesos. Per tant, s'han de tancar i s'han de tancar tots i ràpid. Vostè comenta que el problema és que la taxa turística s'hauria de transferir a la ciutat. És que ja s'ha transferit en bona part. Per què no demanen, per què no ens ajuden a fer el camí necessari per tal que també puguem gestionar, per exemple, les taxes aeroportuàries o les taxes portuàries per amarratges i que això també reverteixi a la ciutat, perquè aquest és 0% transferit. Per tant, mirem també amb una mica de perspectiva. Vostès aconsegueixen que les companyies, les grans companyies elèctriques quedin excloses de les adjudicacions. Home, bé, anem bé, és el bon camí, però és que al cap de 48 hores escasses això s'ha quedat encallat. I això es queda encallat, es queda enrampat, podríem dir. Home, escolti, i a més, la sensació és que l'anunci el van fer abans d'això sabent que passaria. I per tant, la sensació de públic reportatge, sense cap voluntat de gestió, també aquí ens preocupa enormement. Salaris a més de 1.000 euros. Ho vam acordar, ho vam pactar, solemnament ho vam aprovar. I després ens diuen que no es pot aplicar amb les externalitzacions. Clar, si externalitzen, llavors diuen que no ho poden aprovar. Se n'adonen que aquest és el mateix argument que fan servir les grans empreses hoteleres, tecnològiques, les grans empreses constructores, per dir que no poden respectar els salaris de conveni perquè han externalitzat i perquè subcontracten. Se n'adonen que estan fent servir exactament el mateix argument. Aquí tampoc hi podem ser, no ens hi poden trobar amb això. Polítiques socials, una ambiciosa política social, sens dubte compartida, que donava il·lusió, esperança. I això en què acaba? Amb adjudicacions a empreses del grup ACS, de Florentino Pérez. La política social de l'Ajuntament és aquesta, ha de ser aquesta, la seva. I arribem al punt més preocupant de tots, el que era, sens dubte, la part estrella del seu programa, de les seves reivindicacions, en bona part el que la va portar a l'alcaldia, senyora Colau, el que la va portar a l'alcaldia, que és un millor accés a l'habitatge. I aquí, clar, no ens tiri pilotes fora, no ens digui que la Generalitat ha de fer una cosa que, a més, sap perfectament que no pot fer,
perquè no té les competències, i que si vol que la faci, el millor que podem fer és caminar junts el camí cap a un estat propi, i llavors potser sí que ho podrem fer, però de moment sap perfectament que no és així. I en què ens trobem? Els desnonaments, miri, xifres de 2016, 4.000 llançaments. 4.000 llançaments, no anem bé. No anem bé. No estic dient que sigui culpa seva, no ho estic dient, però estic dient que l'Ajuntament ha de fer alguna cosa. Això sí que ho dic. Més de 10 per dia. I vostès què fan? Doncs encarreguen el reallotjament de persones desnonades a una agència de viatges. Ens hem perdut alguna cosa? Una agència de viatges? El pla de l'habitatge no el van votar. El van votar vostès amb Ciutadans i Convergència. I va sortir el senyor Forn, murri com és, a dir que el votaven perquè era idèntic al que ells havien fet. Bé, per què no el van votar? Entre altres coses, perquè demanava un 25% d'inversió en habitatge de lloguer social, cosa que vostès no van acceptar. I això sí que ho poden fer, i no ho volen fer. Per tant, escolti, no ens digui que tot és culpa dels altres quan poden fer coses que no fan. Em temo, senyora Colau, que si les coses no milloren, vostè acabarà presidint un mandat en el que hi haurà rècord d'augment dels lloguers i rècord, trist i lamentable rècord, pel que fa a gent expulsada de la ciutat de Barcelona. Per tant, posi's les piles. I clar que estem descontents, estem frustrats, com vostès ho estan, és evident, només cal mirar les seves cares. Vostès no estan contents amb el que estan fent. I saben que totes les crítiques que estan rebent, doncs home, se les mereixen. Ho saben. Saben que vostès posen l'accent sobre el màrqueting, de vegades d'una sola persona o d'un partit que estan formant. I que, clar, si volen fer publicitat, doncs muntin una agència publicitària, que vol que li digui. Però esclar, els ha d'interessar Barcelona i els ha d'interessar la gestió de Barcelona. I vostè, senyora Colau, no pot ser l'alcaldessa d'una consigna o l'alcaldessa d'una campanya de màrqueting, vostè ha de ser l'alcaldessa d'una ciutat complexa i plural com és Barcelona. Difícil. Nosaltres no ho veiem així. Nosaltres no podem ser govern de qualsevol ciutat. Només podríem governar Barcelona. A nosaltres només ens interessa Barcelona. Nosaltres no podríem governar mai ni Madrid ni Bogotà, perquè nosaltres no anem amb una consigna per davant. Nosaltres pensem en Barcelona. Van cometre algun error al principi amb vostès? Home, potser van cometre l'error de pensar que vostès farien com nosaltres. I no és així, no han fet com nosaltres. I com que no han fet com nosaltres, doncs el que volíem fer nosaltres ho haurem de fer nosaltres. I és per això que nosaltres volem ser l'alternativa. Perquè volem ajudar a Barcelona. I perquè pensem que això no ho hem de fer per ambició, ni per electoralisme, ni per egolatria, sinó per obligació. És un deure. El nostre deure ara és fer una alternativa a la ciutat de Barcelona, que sigui Barcelona una ciutat pròspera, d'èxit compartit, ben gestionada, una Barcelona que compleix el que promet i que no promet el que no pot complir. Una Barcelona que es mira al mirall, que és optimista, que es veu bé, que està satisfeta. Una Barcelona. Nosaltres tenim el deure irrenunciable, ara, de recuperar l'amor propi a Barcelona. Gràcies.